Hola, molt bona tarda. D'aquí un mes entrarà en funcionament el nou alberg per a persones sense sostre al passeig 22 de juliol. A ple d'aquest vespre s'aprovarà la revisió del projecte i el reglament del règim intern del centre. Un centre que, l'Ajuntament insisteix, no acollirà toxicòmans ni malalts mentals. De seguida els hi expliquem, abans altres titulars d'avui dijous 30 de maig. ...curatives del BBVA a Catalunya. Ho confirma el delegat del banc, Xavier Caral, en una entrevista per a Canal Terrassa Vallès. El projecte de convertir el Consorci Sanitari en un hospital docent segueix malgrat els problemes pressupostaris. Encara s'ha de rehabilitar la finca de Torre Bonica i s'ha de crear un institut de recerca biomèdica. No hi haurà canvis a la plantilla de waterpolo del Club Natació Terrassa la propera temporada. Aquesta setmana els jugadors han anat signant les renovacions per un any més. El nou alberg per a persones sense sostre podria obrir les seves portes a final del mes de juny o principis de juliol. Un cop finalitzades les obres, s'estan ultimant els detalls de gestió. Avui al ple s'ha d'aprovar les normes que regiran el centre. Un espai que, respecte a l'anterior de la Creu Roja, dobla el nombre de places. De 20 es passa a 40. La nova ubicació de l'alberg per a persones sense sostre i situacions d'emergència està a punt d'estrenar-se. Aquest mes de juny, o com a molt, just després de Festa Major, aquest servei municipal d'acolliment temporal s'estrenarà a l'edifici de l'antic condicionament terrassenc, al passeig 22 de juliol. Durant 10 anys s'ha ubicat en un local de Creu Roja. Les obres estan pràcticament enllestides i aquests dies s'ultimen els detalls més tècnics i de gestió. En aquest context, el ple de maig ha de prendre en consideració la memòria tècnica i aprovar la revisió del projecte, així com el reglament de règim intern del centre. El tràmit respon a la nova ubicació, però també als canvis i millores que comportarà. El servei s'oferirà en unes dependències municipals més àmplies i en millors condicions. Es passa de 20 a 40 places i s'amplien les tasques educatives i de reinserció per als usuaris, que poden estar un màxim de 2 anys servint-se d'aquest allotjament. Entenent que és un recurs que té una voluntat d'estada temporal. És a dir, justament per això realitzen tasques socioeducatives i d'inserció per intentar garantir que hi hagi una via de sortida també d'aquesta situació i, per tant, una via de normalització social. Des del consistori recorda que els usuaris seran persones amb problemes residencials i que accediran al servei a través de serveis socials. En cap cas es tractarà de ciutadans amb problemes sociosanitaris, toxicomania o malaltia mental. L'alberg també ha de donar assistència en situacions d'emergència com onades de fred a l'hivern i aquelles persones que la policia municipal pugui trobar dormint al carrer. El procés d'integració d'UNIM al BBVA ja és un fet. Culmina així el projecte iniciat el juliol del 2012. El responsable del banc a Catalunya ha parlat amb Canal Terrassa Vallès sobre el present i el futur de l'entitat. 2 dies després que es completés la integració d'UNIM al BBVA, el delegat del banc a Catalunya, Xavier Caral, en fa un balanç molt positiu. A les cues del primer dia dels clients atrets per la curiositat, s'ha afegit una incidència a la unificació del sistema informàtic que ha duplicat milers de rebuts. Malgrat això, Caral està satisfet i confia que s'ha fet un pas més en el camí per convertir el BBVA en el segon banc de Catalunya per a particulars. Dèiem que les coses bones d'UNIM era sobretot la proximitat, el servei als clients, que les coses bones de BBVA sobretot era la solvència i la liquiditat. Jo crec que al capdavall, després d'aquests mesos d'integració, podem dir que hem aconseguit les dues coses i, per tant, només podem fer una valoració positiva, molt positiva, d'aquest procés. Malgrat que els hi van dir que vinguéssim d'una forma repartida molt temps, molts han avançat. Alguns han seguit el nostre consell i seguiran vinguent les properes setmanes. És un tema puntual, té a veure amb el canvi de llibretes, amb la curiositat de saber com es veu l'oficina nova. Les persones són les mateixes, per tant, no he hagut de conèixer persones noves, però hi ha un punt, diguéssim, de novetat que a la gent li agrada. Nosaltres el que sí que volem és, a la mesura que representen aquest factor de proximitat que ja tenien les caixes, aquesta voluntat de seguir col·laborant amb ells sí que la tenim. I en aquests projectes que hem col·laborat aquest any, que són històrics, sobretot projectes de caire social que incideixen a la societat, amb organismes, com el cas de Terrassa, clarament la FUPAR i alguns altres projectes socials. Sobretot amb aquests projectes nosaltres tenim moltes ganes de col·laborar i seguir vinculats. Les poblacions de Sabadell, Terrassa i Manlleu
es poden sentir bastant contentes al final de com ha acabat tot aquest procés, i més si es compara amb el que ha passat amb altres territoris. Però només amb elles mateixes han de pensar que fa uns anys tenien una entitat financera que tenia una doble funció, no?, d'obra social i d'entitat financera. Avui segueixen tenint una entitat financera molt solvent i segueixen tenint unes fundacions que segueixen fent una obra social que pot ser tan potent com la que tenien abans. Dependrà, doncs, de com vagin les coses. Segons Caral, el BBVA és conscient del llegat que han deixat les tres caixes d'UNIM. El delegat del Banc a Catalunya confirma que l'edifici de Caixa Terrassa a la Rambla serà ara una de les dues seus a Catalunya, juntament amb el de Plaça Catalunya de Barcelona. També assegura que ja s'han tancat un terç de les 300 oficines previstes en el procés d'integració. El govern espanyol ha aprovat un pla per fomentar el lloguer i la rehabilitació d'habitatges. Es donaran ajuts econòmics depenent dels ingressos familiars. També es subvencionaran les reformes de particulars i comunitats de veïns. Això potenciarà l'activitat econòmica i generarà feina entre arquitectes, constructors i tècnics d'instal·lacions. Per explicar-ho, la SACOT ha organitzat avui una jornada. Diuen que vivim en l'era de les tres R's: rehabilitació, regeneració i renovació urbanes. Bàsicament perquè la construcció d'obra nova i la compra d'habitatges estan en hores baixes. Per això, la patronal SACOT ha organitzat una jornada sobre certificació energètica i rehabilitació d'edificis. El passat mes d'abril, el govern espanyol va aprovar el Pla Estatal de Foment del Lloguer d'Habitatge, Rehabilitació i Regeneració Urbana 2013-2016. El president de la patronal ha qualificat el pla, dotat de 2.421 milions d'euros, de potenciar el filó per l'activitat econòmica i empresarial. Antoni Abad ha dit també que la jornada se celebra en un moment molt escaient. Però l'oportunitat la tenim perquè el 1 de juny, si no vaig errat, doncs, entrarà en funcionament i per tant, doncs, això és tant com dir aquest cap de setmana. Ja tindrem noves obligacions, nou marc, noves oportunitats. Aquest nou marc legal i tècnic pot marcar un punt d'inflexió perquè, diuen, és una aposta ferma pel lloguer i la rehabilitació enfront de la construcció de nous habitatges i també representa un impuls a la rehabilitació energètica. La dotació econòmica del pla es repartirà bàsicament en ajudes i subvencions. Per això, el centenar de constructors, arquitectes, enginyers i tècnics d'instal·lacions que han assistit a la sessió volien conèixer la normativa i com accedir al finançament i els ajuts. La jornada també ha servit per veure un cas de rehabilitació real d'un edifici. L'alcalde de Terrassa plantejarà el canvi de nom del carrer Salvador Gros, un voluntari terrassenc de la Divisió Azul que va morir en combat. Jordi Ballar presentarà la retirada del nom d'aquest vial a la Comissió del Nomenclàtor. Tot i que aquest organisme va valorar el mateix tema fa uns mesos, considerant que no calia canviar el nom del carrer. Ara l'alcalde ha demanat que es torni a valorar aquesta qüestió. A més, Jordi Ballar proposa buscar el consens entre els veïns i la comissió per donar un nou nom al vial. El carrer de Salvador Gros està situat al barri de la Cogullada, entre l'avinguda de Joaquim de Sagrera i el carrer Francesc Layret. Aquest dimecres s'ha reunit al plenari de la Comissió Local de Protecció Civil. La regidora Eva Herrero ha presidit la trobada per delegació de l'alcalde. A l'ordre del dia s'ha informat dels plans específics que s'han tramitat a la Comissió de Protecció Civil de Catalunya. També dels nous plans d'autoprotecció i del Pla de Prevenció d'Incendis Forestals d'aquest any. D'altra banda, la comissió s'ha valorat positivament la gestió de la nevada del passat mes de març, així com també del simulacre d'inundacions realitzat l'octubre de l'any passat. La Policia Nacional ha desarticulat una trama d'explotació sexual de dones. La xarxa vincula el Raval de Barcelona i dos clubs, un a Lleida i l'altre a Terrassa. Concretament, el local de la ciutat és el Club Vips.
Els màxims responsables de l'organització eren tres germans d'origen romanès que sometien a les seves víctimes. La dona del cap del grup figura entre les 34 dones obligades a exercir la prostitució. De fet, ella va denunciar els fets. La coaccionaven amenaçant-la amb matar el fill que tenen en comú. A Romania, la mare i la germana dels tres germans proxenetes eren les encarregades de retenir el bebè i rebre els diners que arribaven des de Catalunya. La policia ha detingut 10 persones i ha imputat dues més, la mare i la germana dels proxenetes. Les víctimes eren obligades a prostituir-se sota coacció i maltractaments i algunes també a cometre furts en llocs turístics. Les dones anaven passant d'una ciutat a l'altra cada X temps. Onze centres de secundària de Terrassa, Matadepera, Rellinars i Viladecavalls han participat en la 13a edició dels Premis de Treballs de Recerca de Batxillerat. En total s'hi han presentat 23 projectes. El lliurament dels guardons s'ha fet aquest dimecres. Els treballs premiats es publicaran en un llibre. El Museu de la Ciència i la Tècnica ha acollit aquest dimecres l'entrega de la 13a edició dels Premis de Treballs de Recerca de Batxillerat. Aquest any hi han participat 23 projectes d'11 centres de secundària de Matadepera, Rellinars, Viladecavalls i Terrassa. En ciències socials, els reconeixements han estat per la història de l'hoquei femení a Terrassa, d'Arola i Cart, del centre Montcau La Mola. El finalista ha estat un estudi sobre l'accessibilitat a Terrassa titulat Ciutat de les Persones, Ciutat per a Tothom, de Maria Vila i Àlex Urpegui, alumnes de l'Institut Torre del Palau. En Ciències de la Natura, el primer premi ha estat per l'estudi sobre la fauna cavernícola de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Ubac, de Martí Navarro, de l'Institut Terrassa. L'accèssit ha estat per una aproximació biològica a la crisi dels cogombres del 2011 dels alumnes del Montserrat Roig, Anna Lamora, Ferran Moreno i Aniol Ramon. En l'apartat tecnològic, el primer premi se l'ha endut Aida Picón, de la Torre del Palau, per un projecte de construcció d'una mà biònica feta amb materials reciclats i de baix cost. El segon premi ha estat per la construcció d'un rellotge de sol al pati de l'Institut Cavall Bernat a càrrec de Mohammadi El Nusabi. Els premis busquen incentivar la investigació entre tot el personal docent. El que pretenen aquesta convocatòria, aquesta ja llarga edició, és treballar el futur. És treballar pel futur i d'alguna manera el futur, el present d'avui, allò que han passat per aquí, és aquest futur més immediat. I en un context, en un moment segurament complicadíssim, en un moment de canvi accelerat i probablement de desencís. Incentivar i potenciar l'elaboració dels treballs, reconèixer l'esforç i la feina ben feta de l'alumnat i del professorat. A l'acte també s'han recordat els treballs guardonats en l'edició anterior que aquest any han sortit editats en un llibret. El Consorci Sanitari de Terrassa continua treballant per convertir-se en hospital universitari. Per arribar-hi s'ha de rehabilitar la finca de Torrebonica i s'ha de crear un institut de recerca biomèdica. L'embrió d'aquest futur institut és la unitat d'investigació biomèdica que ja funciona des de fa 6 mesos i està rebent ajuda europea. La crisi no ha fet variar ni una coma el projecte de convertir el Consorci Sanitari de Terrassa en un hospital docent adscrit a la UAB. Tot i que el procés s'alenteix per problemes pressupostaris, l'horitzó de 2014 o 2015 encara és vigent, diuen els responsables. Per arribar a ser hospital universitari s'ha de rehabilitar la finca de Torrebonica que es va adquirir el 2010. Les obres es faran per fases i és on s'acumulen els retards. I en paral·lel s'ha de crear un institut de recerca biomèdica. L'embrió del futur institut ja funciona des de fa 6 mesos, la Unitat d'Investigació Biomèdica. Actualment el centre disposa de 52 grups de recerca i han aconseguit finançament exterior gràcies a participar en 15 projectes d'investigació europeus, liderar-ne 2 i perseguir 2 o 3 més. Hem entrat a la lliga dels projectes europeus, que això tots els grans centres és el que estan fent, perquè en aquests moments on hi ha diners és Europa. Les línies actives d'estudi són envelliment actiu, cronicitat i activitat física. L'objectiu és gestionar malalties cròniques i potenciar un envelliment més saludable de la població d'una manera més racional i també amb més eficiència econòmica. Utilitzant instruments de telemedicina, utilitzant les noves tecnologies,
amb menys despesa sanitària i amb més confort per part del pacient, no? Però s'han fet més passes. L'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional del Consorci llicenciarà la seva primera promoció el proper 27 de juny. A més, en un parell de mesos es podrà ofertar el postgrau en Emprenedoria Social i Sanitària, uns estudis que aspiren a convertir-se en referència per l'Estat i pel sud d'Europa. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre Llevadores en acció, llevant nadons, lligant melics. L'acte ha comptat amb la presència de l'autora del llibre, la llevadora Encarna Gascón Navarro. També ha participat la llevadora Vicenta Gallardo. L'obra recull els testimonis de professionals i familiars sobre la professió de la llevadoria al llarg del segle passat. També recull l'evolució que experimenta la llevadoria davant dels reptes que comporten els canvis socials en el nostre país. Encarna Gascón ha passat bona part de la seva vida, com diu el títol del seu llibre, Llevant nadons i lligant melics, com a llevadora del Centre d'Atenció Primària de Montornès del Vallès. Obrim els esports amb waterpolo. L'equip masculí del Club Natació Terrassa ha començat a renovar els seus jugadors. Es manté el pressupost de l'any passat i, per tant, la mateixa plantilla. Un avantatge per als homes de Dani Nar de cara a la competició, ja que la tranquil·litat els donarà confiança. Cosa que no poden dir altres equips catalans que estan patint fortes retallades. La plantilla de waterpolo del Club Natació Terrassa no experimentarà canvis la propera temporada. Aquesta setmana, els jugadors han anat signant les renovacions un any més, després de dos exercicis de retallades que van comportar la pèrdua de jugadors molt importants. El club agarenc ha pogut mantenir el pressupost del primer equip. Tots tenen interès per continuar, tots tenen la voluntat per continuar. Saben que quan tu estàs en plena temporada i estàs sentint veus que hi ha clubs que ho estan passant molt malament, doncs els nostres jugadors poden tenir la certesa doncs que tenen certa estabilitat en el nostre club, que això no ha de canviar i això es nota en el joc. És a dir, que això et dona molta estabilitat perquè dona confiança també als jugadors, els jugadors han d'estar tranquils, saben que tenen continuïtat amb nosaltres. El Natació doncs tornarà a comptar amb els jugadors de major pes en la plantilla, com Ivan Gallego, Sergi Mora, Adrià Sanz o el porter Michel Diakonov, així com aquells que han anat agafant més responsabilitat aquesta temporada, com Òscar Aguilar, Ricard Alarcón, Jordi Pérez o Abraham Alcaide. Per l'any vinent, els joves, amb l'experiència d'aquesta temporada, tindran un major protagonisme. Hem invertit en ells, hem de tornar a invertir en ells, i hi haurà un moment que nosaltres, doncs, que cada cop el seu pes específic és el mateix, ha de ser més gran en el club. En principi, és l'estructura de la plantilla és la mateixa, és una plantilla que per dalt és molt més veterana, i per sota doncs, és una suma d'experiència doncs, que cada cop ha de produir més rendiment. El tercer lloc a la fase regular dona dret al Natació a jugar a la fase prèvia de l'Eurolliga. Tot i que el club no s'ha pronunciat públicament, Dani Nar dona per fet que l'equip no competirà a Europa per una qüestió purament econòmica. El tècnic agarenc augura màxima competitivitat del seu equip per la propera temporada, atès que hi ha clubs que perdran potencial amb la marxa de jugadors a l'estranger. Tot i això, per anar, l'Atlètic Barceloneta tornarà a ser el rival a batre. Doncs precisament un dels jugadors del Club Natació Terrassa no tindrà vacances aquest estiu, almenys de moment. I és que Ricard Alarcón ha entrat en la preselecció que l'agarenc Rafa Aguilar ha confeccionat de cara a preparar el Campionat del Món de Barcelona. La llista de la selecció espanyola està formada per 24 jugadors, sent Alarcón l'únic integrant de l'equip agarenc. Durant les properes setmanes, el combinat d'Aguilar s'entrenarà a les instal·lacions del CAR de Sant Cugat, d'on, en mica, aniran caient jugadors fins a formar la llista definitiva que participin al Mundial. L'Atlètic Barceloneta, que demà debuta en la Final Four de l'Eurolliga, és l'equip que porta més jugadors a aquesta primera convocatòria, amb un total de 7, seguit del Canoe amb 6. Després de 10 anys sense tenir-ne, Can Boada del Pi recupera la seva festa major.
Un grup de veïnes s'ha mogut per aconseguir-ho amb el suport de l'Associació Veïnal i Establiments Comercials. El 7, 8 i 9 de juny, el barri s'omplirà d'activitats infantils, música, ball i esports. Can Boada del Pi recupera la seva festa major després de gairebé una dècada de no organitzar-la. Un grup de veïns amb el suport de l'Associació del Barri i la col·laboració de la resta de comerços i veïns han organitzat una àmplia programació d'activitats infantils, música, ball i esports que es faran els dies 7, 8 i 9 de juny. El singular urbanisme del barri, que diferencia tres àmplies zones, fa difícil l'organització d'activitats que aquest any es faran a l'entorn de l'avinguda de Can Boada del Pi. Yo creo que con el empezar otra vez a montar una fiesta mayor y la participación de muchos vecinos que no nos esperábamos tanta colaboración, yo creo que esto une más a la vecindad y para próximos años, si esto sale bien, queremos organizar más fiestas y poder disfrutar pues, del barrio, de los vecinos y para eso se trata, para que nos lo pasemos bien. La festa comença el divendres dia 7 a partir de les 6 de la tarda amb una gimcana, actuacions de grups de ball del barri i la discoteca mòbil al vespre. El dissabte l'ocuparan diferents tornejos de futbol i petanca, tallers i una cercavila amb el drac de Terrassa al capdavant. Un concurs de truites, un sopar veïnal i l'actuació d'un duo musical completaran la jornada principal. Per diumenge, més jocs, actuacions, un concurs de paelles i al migdia el suport de l'alcalde de la ciutat. Alumnes de diverses escoles de primària de Terrassa han fet avui al Teatre Principal la segona representació de la cantata Bruixes. Es tracta d'una obra amb música de Ricard Gimeno i lletra de Jesús Nieto. Bruixes ha treballat al llarg del curs amb 746 alumnes de 14 escoles de la ciutat. S'han programat tres sessions, la segona de les quals s'ha fet precisament aquest dijous al matí. Aquesta iniciativa compta amb la col·laboració del grup de teatre d'Amics de les Arts, de l'Escola Municipal de Música, el Centre de les Escèniques de Terrassa, el CAET i l'Ajuntament. L'Auditori Municipal de Música ha estat l'escenari aquest dimecres al vespre del concert Soirée Stravinsky, amb motiu del centenari de l'estrena de la Consagració de la Primavera. Aquest 29 de maig s'ha complert 100 anys de l'estrena d'una de les obres capdals del segle XX que van marcar una nova manera d'entendre la creació en el camp de la música artística. Va ser l'obra La Consagració de la Primavera del compositor rus Igor Stravinsky. El Conservatori de Terrassa, juntament amb el Conservatori de Dansa de l'Institut del Teatre de Barcelona, han volgut homenatjar aquest aniversari amb la posada en escena de l'obra en la seva versió per a piano a quatre mans. L'artista Alejandra Caballero va néixer a Madrid el 1974 i des del 2003 viu a Barcelona. Aquests dies, la Galeria Terrassenca Espai Gedar acull una exposició dels seus quadres inspirats en pintors com Edward Hopper o Edgar Degas. Moments íntims ens apropa un món ple de figures humanes sorpreses enmig d'una acció íntima. Són escenes de persones abstretes, solitàries o aïllades que ens conviden a prendre partit penetrant en la tela amb actitud bollerística i alhora tafanera. Avui marxem amb aquesta mostra que els convidem a visitar. Tindran més informació al terrassadigital.cat. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.